Identifiquem plantes per la forma de la fulla. Tot i que la manera correcta de saber si diferents individus pertanyen a una mateixa espècie és comprovar si poden reproduir-se d'una descendència fèrtil, a la pràctica és molt difícil i per això ens refiem del seu aspecte i diem que individus molt semblants són de la mateixa espècie i a vegades fins i tot ho encertem. Una característica que podem observar per decidir si una planta pertany a una espècie és la forma de les seves fulles. La fulla és un òrgan exclusiu de les plantes especialitzat en fer la fotosíntesi i distingim diferents parts. Hi ha el limbe, que és la superfície de la fulla, el pecíol, que és el peduncle, la cueta que uneix el limbe amb la tija, l'anvers, o la cara superior, on toca el sol, el revers o cara inferior, que normalment queda protegida del sol, la vora o límit extern del limbe, els nervis, que són en realitat els conductes per on circula la saba, l'àpex, que seria l'extrem final o la punta de la fulla, i les estípules, que són com una mena de palets o d'espinetes que hi ha a la base de la fulla. Segons quina sigui la forma del limbe, doncs tenim diferents tipus de fulla. Aquesta fulla és linear, té forma de cinta i tots els nervis van en paral·lel. Aquesta, de fet són dues, són fulles aciculars. Són fulles que tenen forma d'agulla, en aquest cas unes fulles de pi. Aquesta és lanceolada, té forma de punta de llança. Una fulla oval té forma d'ou. La fulla obovada és un ou a l'inrevés. La fulla estada té una mena d'orelles, sembla potser una cua de peix. La fulla espatulada té forma d'espàtula o de cullera. El·líptica s'assembla a la oval, però té alguna diferència. La oval té el cap petit i el cul gros, en canvi aquesta té el cap i el cul més o menys de la mateixa mida. La reniforme té la forma d'un ronyó. La cordiforme és un cor posat a l'inrevés. Una fulla lirada, com si fos una lira. Roncinada. I flavelada, en forma de ventall. Proposo un exercici. Sabríeu dir quina forma tenen les fulles de les plantes de les vostres finestres i balcons? I sabríeu identificar-les? Alguns exemples.